D'acord, i som-hi. Doncs repetim, no? Objectius de la sessió, doncs conèixer com es relacionen els serveis de campus virtual amb els sistemes oficials d'informació de la Universitat Rovira i Virgili, i també explicarem algunes xifres i les fonts d'informació i la importància que tenen quan aquestes doncs, esdevinguin sincronitzades per tenir la informació a disposar en els moments que toquen dins dels calendaris de matrícula, d'inici de docència, etc. El que primer que farem és contextualitzar una mica què és el campus virtual i explicar que el campus virtual és una plataforma educativa on tant alumnat com professorat hi accedeixen i els permet utilitzar diferents recursos tecnològics sense necessitat de coincidir ni en l'espai ni en el temps doncs, per dur a terme doncs, aquesta, la tasca per part del docent de transmetre aprenentatge i per part de l'estudiant doncs, de tindre aquesta experiència d'aprenentatge vàlida per ell. Vindria a ser, podríem explicar-ho, com un centre educatiu sense necessitat d'un lloc físic. És evident i estem ja familiaritzats doncs, que el campus virtual és l'eina indispensable perquè la docència en ensenyaments que no són presencials a la universitat puguin desenvolupar-se. Per tant, insistim en aquesta idea de que permet intercanviar idees entre alumnat i professorat a partir d'exercicis, documents, articles i permet doncs, aquesta interacció directa que sí, facilita correu, sí, el procés d'ensenyament-aprenentatge. On el tenim, el campus espera, virtual? No, espera que tanco, doncs bé, sí, però ara nosaltres ho tenim cobert, senzill ja per accedir-hi. Si partim de fora i és el primer cop que venim, hem de localitzar el campus virtual a la plana web institucional de la URB, a l'apartat de dreceres, localitzem la pestanya corresponent a campus virtual. El campus virtual em validaré amb les dades institucionals i corporatives de les que disposo, que són el DNI i doncs, la clau corresponent que jo he escollit pels serveis digitals de la universitat. En aquest cas, un cop validat el campus virtual, tot i que avui no ens ocupa explicar què permet el campus virtual, sinó que som en un altre nivell, som el nivell que explica els serveis que s'interrelacionen amb aquests, sí que hem mirat com accedim en aquest entorn i hem accedit. Qualsevol membre de la comunitat universitària, prescindint doncs, de la vinculació que tingui amb la institució, ja sigui personal d'administració i serveis, docents o alumnes, doncs tenen accés al campus virtual amb doncs, els serveis o els espais que, segons el seu rol, en parlarem després, poden accedir i visitar. Seguim, continuem, doncs hem explicat això de què ens suposa ser, què és el campus virtual. I llavors, ara sí, aquí ja comencem a entrar en matèria en el que ens ocupa aquest webinari i és que quins serveis s'interrelacionen amb el nostre campus virtual. El nostre campus virtual utilitza la plataforma Moodle, ja la coneixem, tot i que l'hem d'anomenar campus virtual. El que ja no anomenarem és aquest entorn d'aprenentatge amb el nom de la plataforma. El coneixem com a campus virtual. I s'integren en aquests moments aquests serveis. Tenim l'Original, que és l'eina que ens permet la detecció del plagi a la URB. Tenim integrat també el portafolis Mahara. Permet fer un portafolis electrònic. Hi ha relacionada també la plataforma integrada d'enquestes al personal docent investigador. També l'eina d'elaboració de guies docents, on PDI dissenya la programació de l'assignatura i, posteriorment, estudiants doncs, veuen quina és la programació de les assignatures de les diferents titulacions. I tenim integrat també el mòdul del Microsoft Teams de videoconferències. Hi ha un altre servei de videoconferències integrat, que és l'Adobe, que aquest està utilitzat de forma minoritària doncs, per Servei Lingüístic i la Fundació URB. La resta de
d'entitats i tota la docència reglada utilitza la plataforma Teams per com a eina de videoconferència. Aquests són les plataformes integrades al campus virtual, és a dir, des de la validació, des de dins del campus virtual i en el context d'una assignatura o de encara sense entrar una assignatura, podrem accedir a aquestes plataformes que estan integrades. Quina diferència hi ha aquí anomenat assignatura quan estrictament o amb la terminologia adequada li hauríem d'anomenar aula virtual? L'aula virtual té la correspondència a l'assignatura. Hem d'entendre aquí, però, una diferència entre campus virtual i aula virtual. El campus virtual és l'espai d'un centre educatiu, és aquest ens més ampli on tots ens podem validar, i l'aula virtual és l'espai específic de cadascuna de les assignatures. A la URB aquesta alineació és bastant fàcil. Com a campus virtual ens entenem que és aquest espai, no?, d'espai educatiu virtual que hem anomenat, que contindrà doncs tantes aules virtuals, doncs com en el cas de ser estudiant, assignatures a les que jo estic matriculat, o en el cas de ser docent, assignatures a les que jo imparteixo docència, i en el cas de tenir un rol doncs de PDI, doncs cursos formatius que disposen d'aula virtual al que m'he inscrit. D'acord? Cada rol, cada participant amb uns permisos diferents tindrà unes aules determinades al seu campus virtual. Jo he simulat anteriorment com s'accedeix al campus virtual. Aquesta és la manera com hi accedeix tothom. És a dir, tothom es valida amb DNI i la seva contrasenya i accedeix allò que el seu perfil i el seu rol li permet. Per contextualitzar una miqueta el campus virtual a la URB, en aquesta diapositiva el que tenim és una foto de la dimensió d'espais i de moviment del nostre campus a nivell institucional i corporatiu. De docència reglada, doncs, hi ha gairebé 3.000 aules virtuals actives. Aquí diferenciem dues columnes, les actives i les que estan en mode consulta. Aquestes dades són reals, són dades extretes aquesta setmana, i el que ens mostra és docència que s'està duent a terme ara, val? Aules que ara estan en funcionament, que són les actives. I en mode consulta, doncs, són aquelles aules que corresponen a cursos anteriors. Després explicarem en quants cursos anteriors, perquè doncs, el campus virtual no és un repositori històric de tots els espais d'assignatures, sinó que va caducant i va eliminant informació d'aules virtuals antigues. Després explicarem quins terminis, perquè doncs, és la forma de funcionar del campus i no es deu un repositori, després concretem quin és aquest temps, no? Però veieu que hi ha aules doncs, de tipus reglat pel grau i pel màster, aules generals de coordinació, e-tutories, de la formació permanent de la FURB, del servei lingüístic, de l'Institut de Ciències de l'Educació per la formació de riscos laborals i també de l'escola de doctorat. Aquí és com estructurem doncs, aquestes diferents aules que podem trobar al campus virtual. I amb les xifres actualitzades perquè tinguem en ment doncs, quin és el volum doncs, que suporta d'aules virtuals en funcionament al nostre campus virtual. Hem parlat de que si accedia algú que és estudiant, algú que és PDI, algú que és personal d'administració i serveis, veia en el seu campus virtual espais, aules virtuals diferents, no? I que això atén doncs, al fet de ser usuari i a tenir una sèrie de característiques. Aquestes de sèrie de característiques i permisos és el que anomenarem rols. Un rol és una sèrie de permisos definits a tot el sistema que el que fan és configurar una sèrie de capacitats diferenciades per cadascun. Dins del campus virtual, els rols més comuns, tot i que no són els únics, però són els majoritaris, són els d'estudiant i els de docent, que són els que apareixen i coneixem de forma més tradicional en el context d'una aula virtual d'assignatura. El rol estudiant és aquest participant
que s'assimila amb la seva condició d'alumne, d'estudiant, i el del docent també s'hi assimila. I fa que tinguin aquests rols, tenen capacitats i permisos diferents. És a dir, el docent dins d'una aula d'assignatura de docència, el que té són capacitats d'edició sobre aquell espai, mentre l'estudiant esdevé participant amb uns rols diferenciats que, per exemple, aquesta capacitat d'edició doncs no la té, tindrà capacitat d'interacció d'una altra manera. Doncs aquesta sèrie de permisos que donen o no capacitats a un usuari concrets, doncs dins del campus virtual els anomenem rols. En aquest cas, en el cas de les aules de docència, sí que s'assimila el rol a allò que entenem que és la persona estudiant i la persona docent, però no necessàriament ha de ser així, perquè el rol dependrà de la ubicació on es trobi en cada moment aquella persona. És a dir, que si algú pot ser docent en una aula virtual, perquè exerceix aquell rol d'impartir docència, però paral·lelament pot ser estudiant, és a dir, pot tenir el rol estudiant en una altra aula virtual perquè en aquell context rep i assimila una formació determinada. Això ho veiem de forma clara quan ens inscrivim en un curs de formació. Esdevenim participant estudiant i quan nosaltres estem al paper de docent, esdevenim participant amb el rol docent. Hi ha altres rols, per exemple, el de les tècniques de suport a la qualitat docent, doncs amb permisos diferents dins del campus, i altres rols relacionats doncs amb l'administració, que també tenen capacitats diferenciades i uns permisos diferents en el context de cadascuna de les aules virtuals. Vale? Aquí no ens ocupen, no ens hi extenem més, sí que hem tractat i hem explicat aquests que són més majoritaris. Seguint amb les dades del campus, no?, i veient aquest moviment de rols, aquí hi ha una altra fotografia, no?, d'aquestes dades no són tan actuals, però ens mostren aquest moviment que ens vindria a explicar doncs, que el campus virtual és actiu, és una eina de suport a la docència, però molt utilitzada, no?, i que, per tant, doncs, pot comptar amb uns 9.500 accessos diaris de persones, no?, sobretot l'estudiant, que és el col·lectiu més nombrós de la universitat, doncs, hi entra i accedeix, d'acord? Diàriament, doncs, unes 8.000 persones estan en trànsit, no? Hem dibuixat aquí també accessos setmanals, no?, i usuaris concurrents, no? És a dir, fins i tot, doncs, per veure els pics, d'acord, que hi ha de més ús en moments d'exàmens i això. Per tant, era una miqueta mostrar-vos doncs, com el campus virtual, tot i ser una eina de suport a la docència presencial, i esdevé també una eina indispensable, sobretot per a aquells ensenyaments no presencials i semipresencials, però que està constantment en ús i que mostra aquest flux i aquest moviment de participants al llarg dels dies, les setmanes i els mesos. Hem parlat de rols i el que explicarem una miqueta ara és aquells rols principals, com és el de l'estudiant i el docent, què fan en el context d'una assignatura. Aquests rols els repassem, però tots els tenim prou clars, no?, perquè els entenem i en algun moment els hem exercit i els veiem a diari, no? Dins d'una assignatura virtual, el que pot fer algú que té el rol estudiant doncs, és comunicar-se amb els docents i companys. Hi ha eines de fòrum, eines de missatgeria. Pot consultar la planificació, pot consultar el material d'estudi i pot realitzar diferents activitats d'avaluació i autoavaluació. Accedeix a sessions síncrones o no síncrones, pot realitzar exàmens, pot seguir el seu procés d'ensenyament i aprenentatge i pot fer consulta del feedback de les activitats i de les qualificacions que rep d'aquestes activitats. És a dir, bàsicament, veiem aquí la paraula consulta en diverses ocasions. Pot consultar tot el que el docent ha posat a la seva disposició en aquell espai. Mentre que el que pot fer un docent, doncs ja veiem aquí paraules de definir, disseny, desenvolupar. És a dir,
el que fa el docent és nodrir aquell espai, assignatura de continguts. Se li permet també la comunicació amb els estudiants, lògicament defineix la planificació, és a dir, amb les eines que disposa aquest espai d'assignatura virtual, aquesta aula virtual, doncs pot definir la planificació, publica materials d'estudis, recursos, els penja, no? És això que entenem com a penjar recursos, dissenya, desenvolupa i avalua activitats d'avaluació, és cert, és això que entenem com afegeix una tasca, d'acord? I no només la tasca, sinó altres tipus d'activitats que ens ofereix l'entorn virtual. Fa sessions síncrones de videoconferència, ell és qui les pot iniciar, l'estudiant hi pot participar, però el docent és qui les inicia i les planifica. Desenvolupa exàmens, l'estudiant el respon, el docent el dissenya i el que fa és configurar-lo perquè l'estudiant el pugui fer, si és que s'ha triat doncs, l'entorn virtual per fer-lo, i també el que pot fer és veure el seguiment del procés dels estudiants, ja que tota aquesta informació que ha posat i la interacció que en fa l'estudiant genera una informació que després té disponible en aquest entorn. D'acord? Una miqueta aquesta seria de forma resumida què fan aquests dos rols principals, tot i que n'hi ha d'altres, d'acord? Altres rols que no hem anomenat i no ens hi extendrem, però serien aquests. Hem parlat abans, jo he anomenat les tècniques de suport a la qualitat docent, però també tenim els coordinadors de grau o màster, que és un rol amb alguna capacitat més, una capacitat que té de consulta i visualització de les diferents aules virtuals del seu ensenyament per poder tenir aquesta visió de conjunt de planificació. Val? Per tant, té aquesta capacitat diferenciada respecte a la resta de docents, no? A efectes de coordinació, d'organització de l'ensenyament, doncs té aquesta visió de totes les aules virtuals d'aquell ensenyament. Hi ha el rol del tutor acadèmic, que molts docents exerceixen, no? Que té un espai per poder fer el seguiment de l'alumne amb una sèrie d'evidències, però també amb una relació de 1-1, un espai, un alumne i un espai per cada un tutor, per cada titulació que d'alumnes que imparteixen aquella titulació. I també hi ha el coordinador del PAT de centre, vale? Un altre rol doncs, que permetrà treure aquesta informació derivada doncs, de les tutories acadèmiques a nivell de docent-estudiant, doncs, les dades que se'n deriven de doncs, trobades, moments de tutorització i seguiment d'aquesta acció tutorial. Vale? Aquests altres són els rols també que diferents personal d'administració, serveis, tècnics o docents també exerceixen a banda del seu rol més estàndard, com pot ser el de docent i com pot ser el d'alumne. Explicat aquí, dit això, el que farem ara també és veure, hem parlat dels rols i de les capacitats que tenen. Hem parlat d'aules virtuals, però sí que ara entrarem una miqueta en matèria de que quines són aquest tipus d'aules virtuals o, si més no, les principals aules virtuals amb les que podem trobar dins el campus virtual. No sé si fins aquí hi ha algun dubte, algun comentari a fer, voleu comentar alguna cosa fins aquí amb això que hem explicat de rols? Gemma, no sé si... Si ningú diu res, doncs... Gemma, tot ok. Segueixo endavant i continuo. Val. Expliquem una miqueta a grans trets. Continuo compartint. Talla. Una miqueta el tipus d'aules en què ens trobem al campus virtual. Doncs el que ens trobem, l'aula per excel·lència i en major nombre, tal i com hem vist en aquella diapositiva de dades, són les aules de docència. A banda de les de docència, hi ha també les aules generals de titulació. Aquestes aules generals de titulació ens ofereixen informació general de la titulació i són aules que ara entrarem una miqueta més en detall, però les hem incorporat de forma automatitzada aquest curs acadèmic i ens permetran doncs, oferir informació transversals als estudiants.
Disposem també d'espais de coordinació docent de titulació. El seu nom ho indica clar, coordinació docents. Per tant, aules on només hi haurà docents d'una titulació. Hi ha també les aules generals de programa de doctorat, definides també de forma automatitzada aquest curs i específiques per als programes de doctorat. Hi ha les aules de tutories, on hi ha aquesta relació de tutor amb alumne per dur a terme doncs, el pla d'acció tutorial. I hi ha també les aules de pla d'acció tutorial de centre, que bàsicament són aules que ens permeten la generació d'informes d'ús de l'espai de tutories. Ara les mirarem una miqueta de forma generalitzada en què consisteix cada aula. Les majoritàries, les que hem dit que són les de docència, la relació acostuma a ser d'una aula virtual per una assignatura. Tot i això, aquí dalt ja ho posa, docència compartida, ens trobem amb realitats diferenciades, que és que hi ha assignatures que comparteixen docència i, per tant, trobem una mateixa aula virtual per dues assignatures, vale? En la docència compartida i podem donar resposta d'aquesta manera. Això no sempre passa de forma automatitzada, després ho veurem en una diapositiva, sinó que amollem i treballem aquests espais. La relació inicial acostuma a ser de 1 a 1, però si ens cal unir o dividir espais, li podem donar aquesta solució. Després veurem en el cicle de vida de les aules virtuals quan tenen lloc aquestes unions o aquestes divisions, a petició doncs, de les diferents titulacions que poden ser i són, d'acord? Atenent doncs, a la tasca del docent i a la realitat de cadascuna de les titulacions. En les aules de docència, què hi trobem? El rol professor, el rol professor coordinador i el rol estudiant. Professor i professor coordinador, el professor responsable de l'assignatura o el professor coordinador de l'assignatura, d'acord? Aquell que signa les actes és aquell que tindrà aquest rol dins de l'espai de l'aula virtual. La resta de professors participants de l'assignatura tindran el rol professor, sí? D'on venen aquestes dades? Doncs bé, les dades venen, l'assignació docent ve per part del departament i de recursos humans, d'acord? Amb l'aplicació que aquí ho posa UCSI Recursos Humans, Universitas Recursos Humans i Universitas Gestió Acadèmica, d'acord? Aquestes dades es nutreixen d'aquí. El professor responsable de l'assignatura o el professor coordinador, aquesta dada ve informada de la guia docent. La guia docent es fa amb l'aplicació que es diu DocNet i ara també a punt de rellevar aquesta aplicació, hi ha l'eina Guido. Guido rellevarà DocNet, però la detecció de la persona responsable de l'assignatura ve identificada des de DocNet. Per tant, si hi ha algun canvi de coordinació en alguna assignatura, l'hem de notificar, es canvia a DocNet o a Guido i s'actualitza, se sincronitzen dades i apareix ja correctament a l'espai de l'aula virtual. D'acord? I llavors també hi tenim els estudiants. Doncs els estudiants també, en aquest cas, l'assignació dels estudiants la fa la secretaria i és a través doncs, del procés d'automatrícula i de matrícula dels estudiants. D'acord? Totes aquestes dades estan sincronitzades. Per tant, quan jo com a usuari detecto que aquella aula virtual no hi tinc accés, sí que puc fer un avís, ens podeu fer un avís a nosaltres, al suport al campus virtual, però el que sí que caldrà és solventar aquest contratemps en origen. I en origen és atenent aquest qui, no? Aquest qui ho fa. És a dir, per tant, si jo soc docent i no tinc accés a l'aula virtual, hauré de contactar amb el departament perquè m'assigni la docència a l'assignatura corresponent i amb la sincronització de dades jo veuré aquella aula al campus virtual. El mateix amb un estudiant. Si un estudiant no veu una assignatura a la que està matriculat, caldrà tractar amb la secretaria del centre què ha passat, perquè no veu l'assignatura. D'acord? Perquè aquestes dades amb sincronització diària són les que es visibilitzen actualitzades doncs, en l'entorn del campus virtual. Aquesta és l'assignatura estàndard. La gran majoria, abans hem vist amb les dades que hi havia un volum superior a 8.000 assignatures
doncs, de docència, no? I quin cicle de vida tenen aquestes assignatures, que són les majoritàries en el campus virtual? Això és el que hem de tenir clar. Les diferents assignatures tenen un cicle de vida que es generen, es preparen i es publiquen, el docent imparteix docència, quan finalitza es caduquen i finalment s'eliminen. És allò que jo abans he anomenat que he dit que això no era un repositori històric, que hi havia un temps finit. I aquí el temps que veiem doncs, és fins un any 4, és a dir, curs actual més 3. Com funciona això? Doncs cada juliol, d'acord, abans de generar matrícula, amb la matrícula, es generen aquestes aules virtuals. L'estudiant ja s'hi ha pogut matricular, llavors es generen. Un cop estan generades, el que fem és que encara no les posem a disposició als diferents usuaris. És a dir, en aquest cas, els usuaris que treballen primer en una aula virtual és l'usuari que té el rol PDI, el rol professorat. Per què? Doncs perquè prèviament fem aquest pas de preparació i publicació. És a dir, atenem totes les demandes dels docents i de les titulacions, fent unions, divisions, canvis d'idioma. Encara hi ha alguna cosa que amb les dades dels aplicatius de gestió acadèmica no estan del tot automatitzades i cal que hi fem aquests ajustaments, com són unions, divisions i algun canvi d'idioma. Tot i que cada vegada doncs, les fonts de dades estan més automatitzades i aquesta feina cada vegada es va reduint. Però sí que deixem uns 15 dies de termini per arreglar i posar a punt aquestes aules. Quan les tenim, les posem a disposició dels docents. Llavors, el docent veu, filtrant, si us hi penseu, si us hi fixeu aquí a la part dreta de la presentació, veu els diferents cursos i les aules ja apareixen al curs actual. És a dir, a les aules del curs que començarà a impartir docència. Aquestes aules apareixen buides i per això aquí el que hi posa preparació i per això hi posa el PDI pot copiar els continguts de les aules de cursos anteriors o d'altres. És a dir, quan encetem curs acadèmic nou, 24-25, m'apareixerà les aules docents on jo tinc assignada la docència, però m'apareixeran buides. I el que jo podré fer és importar aprofitar els continguts i la planificació, els recursos, el disseny de les activitats d'altres anys anteriors cap al nou curs acadèmic. Per això deixarem un termini i a partir que el professor decideixi i iniciï la docència d'aquella assignatura, que ens trobarien amb la columna d'impartició, posarà l'espai de l'aula virtual disponible als estudiants, d'acord, per poder ja impartir la docència. Un cop finalitzada la impartició de la docència, sigui una assignatura quadrimestral o una assignatura anual, i finalitzat el curs acadèmic, aquelles aules virtuals passaran a un estat de caducació. Amb aquest estat de caducades, el que diem és que són en mode lectura. És a dir, el docent i l'estudiant hi podran accedir només a efectes de consulta. No podran interactuar, generar, activar l'edició en aquells espais. I així les tindran disponibles per consulta en mode lectura durant el termini de 2 anys, 2 cursos acadèmics. A partir del tercer curs acadèmic, que és l'any 4, aquestes aules desapareixeran. Això és important tenir-ho clar perquè, doncs, el campus virtual no és un repositori de diferents aules virtuals d'assignatures al llarg de tots els cursos, d'acord? Ja tenim la possibilitat d'anar important continguts d'un curs a l'altre, però allò no ens esdevindrà repositori i la informació desapareixerà. Això és important que ho tinguem clar com a docents en relació als recursos i al disseny d'activitats que haguem pogut planificar en aquell espai. I és important també que ho tinguin clar els estudiants, que hi haurà un moment que buscaran una activitat lliurada a través del campus virtual d'un curs que ja haurà pogut desaparèixer. D'acord? Aquest és el cicle de vida de les assignatures de docència. A banda d'assignatures de docència i d'aules virtuals de docència, hem anomenat que també hi havia una sèrie d'aules amb particularitats i que també
doncs n'hi han bastantes o són singulars i diferents usuaris hi tenen accés. Unes són les aules generals de titulació. Aquestes són automatitzades. Hi ha una aula general de titulació per cada ensenyament, per cada títol. De forma automatitzada es genera i l'objectiu que té aquesta aula, que es posa disponible o no als estudiants en funció de la decisió doncs, del responsable de la titulació, és esdevenir un espai d'informació transversal pels diferents estudiants de la titulació. En aquestes aules, per defecte, hi ha el professor coordinador de la titulació, d'acord? I llavors els estudiants. De forma excepcional, i si ho vol alguna titulació, s'hi poden afegir els docents. I aquests participants sí que poden formar part d'aquestes aules virtuals i la seva sincronització o la font de dades sí que és automatitzada, d'acord? És a dir, a partir de les cors i a partir del grup d'estudiants matriculats a aquell curs s'aniran actualitzant o desactualitzant. Aquestes aules són permanents, no són com les de docència, són permanents, tenen una durada infinita en el temps. El que van és actualitzant-se els diferents participants, ja siguin amb el rol professor o amb el rol estudiant. És a dir, si jo sóc professor i el curs 24-25 no impartiré docència en aquella titulació, doncs sortiré d'aquest espai perquè se sincronitzaran les dades amb les aplicacions informàtiques i marxaré. I el mateix passa amb els participants estudiants. Tots els titulats aquest curs acadèmic que finalitzen doncs, els seus estudis en aquella titulació, el curs següent ja no hi seran, doncs, perquè se sincronitzaran les dades i aquests no els correspondrà ser en aquesta aula general perquè hauran finalitzat i s'hauran graduat. Vale? Aquestes aules, doncs, recordar això, dependrà doncs, del coordinador de la titulació posar-la o no en funcionament. Tenim també relacionat i amb efectes de coordinació i d'organització de les titulacions, els espais de coordinació docents de la titulació. Gairebé se'n va generar un per titulació en època de pandèmia, perquè doncs, era la manera de coordinar-se i de poder-se comunicar i compartir diferents informació fàcilment. Ara mateix doncs, hi ha titulacions que els segueixen mantenint i hi ha titulacions doncs, que han optat per altres mecanismes de coordinació docent. No necessàriament ha de ser una aula de campus virtual, perquè, com bé sabeu, els serveis digitals de la universitat i en concret doncs, el servei de Teams i del SharePoint ens ofereixen doncs, possibilitats alternatives a usar doncs, els espais de coordinació docent o complementàries. Per tant, els espais de coordinació, com bé indica la diapositiva, es generen a petició. Si la titulació considera que li és pràctic i li és útil, endavant, ens farà petició el Servei de Recursos Educatius i nosaltres generarem un espai de coordinació docent per a aquella titulació. Si la titulació considera que hi dona resposta un canal de Teams, doncs serà completament vàlid. Si li dona resposta unes reunions presencials al centre, serà completament vàlid i serà el mecanisme que utilitzi la titulació per coordinar-se. Serà vàlid, però que sapigueu que n'existeixen, que estan en funcionament i en el cas d'estar en funcionament, qui forma part d'aquestes aules doncs, és estrictament el PDI, d'acord? Amb un professor, amb el professor coordinador de la titulació com a responsable de l'espai i doncs, amb l'assignació també d'aquestes cors, d'aquest grup de professorat, que igual com hem explicat en els espais de l'aula general, entraran i sortiran en funció de l'actualització i de la sincronització de les dades. Tenim també aules generals del programa de doctorat, també de creació automàtica i amb una definició molt concreta dissenyada doncs, per l'escola de doctorat. En aquest cas, aquestes aules, a banda de tenir els coordinadors acadèmics, doncs, tenen docents, tenen la comissió acadèmica i tenen els membres de l'escola de doctorat amb un funcionament propi. Però la idea d'aula general és la mateixa, no? Poder traslladar la informació als estudiants matriculats al programa i amb les dades, amb les fonts de dades sincronitzades dels diferents serveis que ofereixen la informació dels usuaris que han de tenir accés a aquesta aula general de programa de doctorat.
Ens queden també els espais de tutories, un espai per tutor i per titulació, d'acord? En aquests espais, el tutor que té estudiants a tutoritzar doncs pot intercanviar informació amb els estudiants a través de fitxes de seguiment, de forma grupal, de forma individualitzada, d'acord? I aquí també cal saber doncs que aquesta informació, si l'alumne no veu el seu tutor, hem de mirar-nos les dades de secretaria, les dades del departament, val? Per a veure si l'assignació s'ha fet correctament. Val? Temes de PDI, departament, temes d'estudiants, secretaries del centre. Tenim també l'espai del PAT de titulació. Aquest espai és únicament un espai que no permet interacció. L'únic que permet és generar informes i és un espai que tenen a disposició els responsables de titulació, els coordinadors de la titulació i les tècniques de suport a la qualitat docent per extreure aquestes dades d'ús doncs, de tot el que és el pla d'acció tutorial dels diferents centres. PAT de centre, el mateix, d'acord? Generem informes d'ús del centre, un a nivell de titulació, un a nivell de centre. I, per últim, en funció d'això que hem explicat, veure quines són les fonts d'aquestes dades. És a dir, hem vist que quan us he dit que se sincronitzen automàticament, dades i informació cap al campus virtual, doncs perquè hi ha diferents aplicacions que ofereixen aquestes dades. Universitas Gestió Acadèmica, que és l'UCIAC, tot el que fa referència a estudiants, grups de matrícula. Aquesta és la informació que trobem aquí. Universitas Recursos Humans, tot el que fa referència a usuaris PDI i personal d'administració i serveis. Totes aquestes dades, el que ens en van és cap a la validació que tenim els serveis digitals de la universitat, que és el Single Singan, o la validació cap al campus virtual de la universitat, que és l'eina Moodle. Totes aquestes dades són les que ens permeten que, validant-nos, puguem accedir a aquests serveis. Sí? Per què de forma diferenciada? És a dir, en aquests moments hem de tenir present que tenim serveis de campus virtual que requereixen una validació i serveis digitals de la universitat que en requereixen una altra. Es treballa perquè això s'uneixi, però en aquests moments encara no tenim una validació estrictament única. Requereix un parell de validacions per accedir a tots els serveis de la URB, però amb dues validacions disposarem de tot. Ho repassem al final de la sessió. Aquí el que tenim explicat una miqueta és qui, no? Quan recursos humans, quines dades ofereix, no? Doncs pel que fa a PAS i PDI i a PDI. Hem dit que quan es genera un alta a recursos humans, això genera un usuari Moodle i una validació que és la que utilitzarem als serveis digitals de la URB. Aquí també, a la diapositiva, també tenim informat fins quan tindrà accés al campus virtual un PDI. Doncs aquí ens sabem que tampoc és indefinida el fet de gaudir de l'accés al campus virtual, sinó que és des de l'alta del contracte i fins a 9 mesos després de la finalització. El mateix es dona per al PDI extern i es redueixen en un nombre de mesos doncs, la vinculació o l'accés a campus virtual pels membres del PAS, que és de 3 mesos. D'acord? Hem parlat de la validació als usuaris de Moodle, que, insisteixo, es validen doncs, amb DNI i amb la contrasenya inicial, que primer és la data de naixement i que tots canviem perquè sigui aquella contrasenya que ens posem. Vale? Però els usuaris, doncs, PAS i PDI en relació al servei de recursos humans, que és qui actualitza i manté aquestes dades. Les assignacions docents, qui les fa? Doncs els departaments, tant per PDI com per PDI extern. D'acord? Gestió acadèmica assignarà a través del departament la docència de cada persona en relació a l'assignatura que ha d'impartir. Per tant, quan ens trobem en la situació de que és un usuari nou,
caldrà comprovar que tingui l'usuari creat fruit de la relació contractual consolidada amb recursos humans i un cop sabem que això és, si no tenim accés a signatures, no veiem res al campus virtual, el que haurem de fer és contactar amb el departament perquè és qui assigna la docència als diferents PDIs. D'acord? I dona accés al campus, doncs, als diferents tipus d'aules que hem anat explicant que pot tenir. Quan passa això? Doncs això passa ràpid. És a dir, quan les dades es sincronitzen diàriament, per tant, en 24-48 hores, la informació que està reflectida als serveis de dades de gestió acadèmica o de recursos humans amb la sincronització diària, doncs fa que aparegui en gairebé 24 hores, 48, s'actualitzi i veiem aquest resultat al campus virtual. Veiem les assignatures, en definitiva, no? Que és potser la incidència més recurrent, no? De dir, jo ja estic contractat com a professor, però encara no veig l'assignatura. Doncs bé, hem d'avisar al departament. El departament actualitzarà aquesta informació i amb la sincronització, 24-48 hores, veurem ja la nostra docència que tenim assignada en el campus virtual. Secretaria també intervé en aquest procés i hem dit que intervé amb el col·lectiu d'estudiants, doncs a través de les automatrícules i les matrícules dels estudiants, doncs el mateix. Aquests tindran un usuari generat i tindran accés 24 hores després, 24-48 hores després de formalitzar la seva matrícula. Els estudiants tindran dret i accés a les diferents aules virtuals de les assignatures matriculades i a les aules generals de la titulació. I fins quan tindrà accés al servei de campus l'estudiant? Doncs fins 3 anys després de la darrera matrícula. També no és infinit en el temps, però sí que hi ha un límit suficient doncs, perquè l'estudiant un cop finalitza els seus estudis o és graduat per part de la universitat encara pugui accedir a aquests serveis. Hem explicat abans que a banda dels diferents serveis integrats al campus virtual de les diferents plataformes, hem dit l'Original per la detecció del plagi, hem dit Dognet, o Guido per l'elaboració de guies docents, i hem parlat també del Microsoft Teams de docència. Amb això, el que hem de tenir present és que el Teams de docència està integrat al campus virtual de forma molt visible, tant per estudiants com per professorat. El veiem en forma de bloc en totes les aules de docència, només en les de docència i a les aules generals de titulació. I el que ens permet l'eina, doncs, és l'eina de videoconferències i ens permet aquest recurs més, d'acord? Es crea de forma automatitzada amb les aules de docència. Tinguem-ho clar, que aquest el veiem de forma integrada. I hi tenen accés, doncs, al rol de professorat i estudiant. Vale? Era fer un incís especial, doncs, perquè com a plataforma integrada és més la tenim molt més visible al campus i en els espais de les diferents assignatures de docència, insisteixo. També tenim, a banda dels departaments, també entren departaments, secretaries, entra en joc també el Centre Internacional, que és qui gestionarà doncs, tota l'alta i tots els accessos dels estudiants externs. Estudiants Erasmus, són els que els generarà un usuari al centre internacional per donar-los accés a campus virtual, als serveis dels campus virtual, doncs quan fan la seva estada a la universitat, a la nostra universitat. I aquí entra en joc doncs, el centre internacional. A través dels mateixos serveis de dades d'Universitats Gestió Acadèmica, doncs farà els passos que corresponguin perquè aquell estudiant extern, Erasmus o a vegades interuniversitari, doncs pugui tenir accés al servei de campus, doncs un cop formalitzada la seva matrícula i donant aquest marge de 24-48 hores per poder sincronitzar dades i que es vegin reflectides al campus virtual. Fins aquí és una mica amb això he intentat explicar doncs, de la millor manera que he pogut doncs, com tota aquesta informació
s'interrelaciona amb el campus i fa que veiem les assignatures que veiem o els espais que veiem en el moment que ho necessitem. L'objectiu ha estat mostrar doncs, que ens cal sincronització entre diferents agents i que cadascú faci la seva tasca en el temps que correspon, doncs perquè tots puguem disposar de la informació necessària en el moment que correspon. Com a servei de recursos educatius, el que fem és veure que quan això no funciona, intentar esbrinar quin és el punt on això ha quedat aturat, no? I el que fem és d'intermediaris doncs, entre la pantalla de visualització, que seria aquest campus virtual, el que ens facilita detectar que no veig l'assignatura i veure què ha passat. Doncs em falta encara l'assignació docent o algun petit contratemps, a vegades que també hi és. No sé si hi ha preguntes o no n'hi ha. No, no, si voleu comentar pel chat, si voleu obrir el micròfon, no dir-ho. Sí, Norberto, doncs endavant. Bé, mentre el Norberto ens formula les preguntes escrites, torno a compartir pantalla per veure una miqueta aquestes preguntes més freqüents que doncs, arran de les diferents sessions han anat sortint perquè les tinguem presents. Després us les puc passar també, no? Perquè, de dir, dubtes més freqüents, no tinc accés al campus, per què? Doncs aquí revisaríem, no? Cal tenir un contracte vigent, tant si som docents com pas, i en el cas dels estudiants, doncs cal tenir la matrícula vigent. Això, pregunta número 1, perquè no tinc accés al campus. Vale? Temes d'oblit de contrasenyes i credencials. A vegades ens passa, les trobem amb estudiants que reprenen estudis, no recorden, no puc accedir al campus perquè em diu que doncs, aquesta contrasenya no és vàlida. Doncs a través del gestor d'identitat he de restablir la contrasenya com en qualsevol altra aplicació. No veig les assignatures. Els docents, n'hem parlat, insisteixo, si no les veig, he de revisar amb el departament que m'hagi assignat, que tingui la docència assignada correctament. I també doncs, mirar que estigui situat el curs actual, que a vegades doncs, el campus deixa un filtre posat en un curs anterior i ens hem de situar al curs de l'any actual on vull veure les assignatures, curs 23-24, si escau. I estudiant, què ha de tenir? Doncs ha de tenir matrícula vigent per veure les assignatures al campus virtual. Professorat extern, mateixa casuística, similar, d'acord? Estudiants, a vegades els estudiants, tot i tenir la matrícula formalitzada, es posen una mica nerviosos perquè no veuen l'assignatura. Sí que la veuen, però no la veuen oberta. Sabeu o sabem majoritàriament, ja cada cop més ho tenim present, que un estudiant pot veure l'assignatura en el seu registre, però quan hi accedeix no està disponible. Això vol dir que tota la qüestió de matrícula la té formalitzada correctament, però que el docent encara no ha posat disponible als estudiants l'assignatura. Per tant, no passa res. Al moment que el docent ho consideri, que sovint és quan inicia docència, la posarà disponible als estudiants. Sabeu que els estudiants tenen matrícula anual a la URB, però que les assignatures de segon quadrimestre, doncs el primer quadrimestre, no estan disponibles pels estudiants. Doncs bé, a vegades els estudiants que accedeixen per primer cop a la universitat tenen dubtes en relació a això. Doncs això simplement és que el docent, quan correspongui al segon quadrimestre, posarà a disposició l'aula virtual d'aquella assignatura. He canviat el DNI a DNI i no veig les activitats que he lliurat. Ens passa això, però ara cada vegada automàticament aquests canvis de NIE a DNI amb sincronització queden resolts, però si l'estudiant té algun contratemps, sap que contacta via SAU a través del servei amb el Servei de Recursos Educatius i fusionem aquests usuaris i li arreglem perquè vegi doncs, tot el que havia lliurat amb el seu NIE anterior i ara amb el DNI. És com si tingués dos usuaris, els fusionem i no hi ha problema. D'acord? Una pregunta també recurrent que ens deia, soc tutor de dues titulacions i fa que tingui dos espais de tutories, puc unir-los? No. La relació és que cada tutoria acadèmica es relaciona amb una titulació diferent. Per tant, si imparteixo jo, soc tutor de tres ensenyaments diferents, tindré tres espais tutoria. Això sí, malauradament
És així, genera volum, però no es pot resoldre de cap altra manera. Una altra pregunta recurrent, doncs, pot ser que si puc canviar l'adreça de correu electrònic al perfil URB. Només docents i estudiants externs poden canviar-la. D'acord? La resta de membres de la comunitat universitària no podem canviar-la. D'acord? Hem de tenir-ho clar. I una última pregunta és que si la validació dels serveis de la URB és única. Majoritàriament sí que és única. D'acord? Però la validació dels serveis de la universitat, intranet, campus virtual i cada vegada més serveis, Guido, d'acord? És única. Però hi ha alguns serveis, com és el Microsoft Office 365, que ens demana validar-nos de forma diferenciada. D'acord? Per tant, correu electrònic, Teams, necessita una validació diferent a la de campus virtual, intranet. Un moment o altre, anem cap aquí, anem a que sigui una validació única per a tots, absolutament tots els serveis, ja siguin digitals de la URB com els integrats, però aquí encara no hi som del tot. Torno a sortir d'aquí, miro a veure si tenim les preguntes ja o hem pogut resoldre el tema micròfon. Sí, vale, tenim les preguntes. En el període de caducitat a l'aula virtual, desapareixen les agrupacions grups? No desapareixen. El que fem quan es caduca una aula virtual és deixar-la sense capacitat d'edició. És a dir, no pots editar-la. I com que no pots editar-la, doncs no pots amagar seccions. El que sí que pots és extreure't, baixar-te fitxers, activitats generades per l'estudiant, però no podries ocultar seccions, ocultar restriccions. És a dir, la icona que tenim a la part superior dreta de la pantalla de l'activa edició, aquella queda congelada. És això l'únic que fa. Tota la resta es manté. D'acord? I la tercera pregunta, coordinació de parts. Si una assignació concreta a tot estudiant no funciona, amb qui he de contactar? Aquí hem de contactar amb el departament per revisar que l'assignació sigui correcta i per part de l'estudiant amb la secretaria de centre. De totes maneres, si ara en fas un sau o escrius per missatgeria privada, doncs perquè aquí no quedin les dades de l'estudiant i això, podem revisar aquest cas concret que no vegis, que no et funciona, vale? I la revisem, o que a algun docent no li funcioni, la revisem. Vale? Em pots escriure per aquí, mirem el cas concret i ajustem que les dades del departament siguin correctes pel que fa a l'assignació de tutor i pel que fa a l'estudiant. A vegades aquestes coses que ens pregunteu les mirem nosaltres perquè el que ens permet veure els usuaris i els participants dins aquella assignatura al campus virtual doncs permet esbrinar una miqueta més si falla per un costat o l'altre, però ho mirem. Jo només per acabar per dir-vos on Hola. Podem localitzar la informació que us he compartit, això que hem explicat, d'acord? Explicar-vos que torno a compartir per últim pantalla i finestra. Val? Aquesta informació la podem trobar dins del campus virtual, d'acord? Quan som al campus virtual, a l'apartat Ajuda, Manual d'ús, d'acord? I quan anem aquí, què t'ofereix el campus virtual de la URB? Passaré aquest enllaç mateix pel chat, d'acord? I aquí hi ha tota aquesta explicació que hem fet aquí, doncs endreçada amb les mateixes preguntes freqüents incloses, d'acord? I podem tot això que hem explicat de les aules generals, tot això ho trobareu recollit a l'apartat de la documentació del campus virtual i podeu accedir sempre. Ara passarem l'enllaç a través del chat, deixarem disponible aquest enllaç, que és on hi ha la documentació, i també recordar-vos que qualsevol dubte, qüestió que hi hagi, doncs ens podeu escriure i resolem. Norberto, compilem les preguntes i et donem resposta per escrita i la resta de companys, si algú ara no ha generat no té cap pregunta però la té en qualsevol moment, doncs som aquí disposats a respondre-us i ajudar-vos. Si no hi ha res més, doncs donaríem aquesta sessió, aquest webinari per acabat i res més, dir-vos gràcies per la vostra atenció i ho deixem aquí.